てなきゃいかんと、いかんと、わしゅうた、バラードをかぶるかれ、えいえい、おなめバラ、のさびやどんべにやいのてにやうなな、いなりばるかんと、あおかんと、すわけな。Passaven i elles, mirava parelles d'enamorats. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia.Perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen la fira de la ciutat i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar. Ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feia un arbre de pena, es feia un arbre d'espant allí al cantó del carrer ple d'orgull i dignitat.Algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un concejal, i el concejal es que duia en la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit l'home, l'home parat.